La diferència entre un pa de pagès català artesà d'IGP i un pa industrial, sobretot ho trobem en el procés d'elaboració. Ells treballen amb llevat químic, que no ens enganyen. Ells fan un procés molt curt per fer molta quantitat de pa i nosaltres fem al revés. Treballem amb massa mare natural, necessitem moltes més hores per aconseguir un pa de pagès català autèntic i bo. La diferència organolèptica és molt important. A nosaltres, treballant amb massa mare, ens sentarà molt millor el pa. Tot el tema d'intoleràncies d'avui en dia és per culpa dels llevats químics del pa industrial. Amb massa mare sempre ens sentarà millor el pa. A part d'això, el gust, ho notarem que el pa de pagès català d'IGP té un gust àcid, té un gust de massa mare amb una fermentació lenta. El pa industrial ràpid es fa sec, el pa de pagès català dura molt més i el gust ja veurem que és un gust industrial.